Bé, bona tarda, benvinguts tots a aquest inici d'aquest debat, la independència de Catalunya a debat que organitzem aquí al campus de Ciutadella a la Universitat Pompeu Fabra. Jo molt breument, com a rector de la universitat, presento el debat i m'assec i deixo que comenci la sessió, que és el que us interessa a tothom. Aquest és un debat nascut de l'interès i de la voluntat dels departaments universitaris de Ciutadella, d'aquest campus de la Universitat, del campus de Ciències Socials i Humanes, en concret del Departament d'Economia i Empresa, del Departament de Dret, del Departament de Ciència Política i Sociologia i del Departament d'Humanitats, que són els quatre departaments que viuen aquí, suggerit i impulsat pel director del Departament de Dret, que potser li podem fer un reconeixement, que avui no hi és, no hi pot ser, però que ho ha impulsat, que és el professor Àlex Saiz, i que intenta que el debat sobre la independència que tots els dies tenim als mitjans de comunicació i que però ens preocupa a tots com a ciutadans d'aquest país sigui portat a un nivell de debat acadèmic i amb el rigor, l'argumentació, l'articulació que requereix la universitat. Aquest és l'interès, aquest és la contribució que creiem que des de la universitat podem fer aquest debat, que el foro públic és un debat obert i és un debat que han de protagonitzar sense cap dubte els ciutadans. La contribució de la universitat pot ser des de l'angle d'aquestes ciències socials diverses, l'economia, la ciència política i la sociologia, el dret i les humanitats, història, literatura, filosofia, contribuir a aclarir-nos a tots els conceptes i les idees que estan entrelligades en aquesta sessió. Comencem avui amb la contribució del Departament d'Economia. Jo ja deixaré al coordinador, que és el professor Jaume Ventura, que presenti els convidats d'avui. Hem combinat persones que són de la Universitat Pompeu Fabra amb persones que són de fora. Seguirà demà, crec que amb el Departament d'Humanitats, i la setmana que ve amb el Departament de Dret i el Departament de Ciència Política, i ja només me queda dir dues coses en les que acabo. Una és gràcies a tots els que ho han fet possible, als que contribuïu voluntàriament a aquest debat, però als directors de departament dels quatre departaments que ho han impulsat i a tota la seva estructura que ha ajudat a fer-ho possible i a omplir avui aquest saló de graus, aquest auditori de la Universitat Pompeu Fabra. I dos, a dir que la coincidència de l'inici del debat en el partit Barça-Madrid d'aquesta nit ha estat casual. Ha estat casual perquè nosaltres no ho sabíem, que hi hauria aquesta semifinal, i això estava produït des d'abans, però que intentarem que el debat s'acabi a les 8 perquè tothom pugui veure també el partit de futbol. Moltes gràcies i disfruteu del debat. Bona tarda i benvinguts a tothom. Moltes gràcies per venir aquí, moltes gràcies pel vostre interès. És un plaer haver organitzat aquesta taula rodona de part del Departament d'Economia i Empresa i fer la nostra petita aportació en aquestes jornades sobre la independència de Catalunya, sobre el debat de la independència a Catalunya. Moltes gràcies al senyor rector per també inaugurar aquestes activitats. Tots sabem que estem davant d'una cruïlla històrica, que s'ha encetat un debat aquí a Catalunya que determinarà en gran mesura el benestar de les properes generacions de catalans. Tots ho sabem, aquest debat passa i el vivim, el visquem dia a dia, i en el centre d'aquest debat hi ha dues opcions que són molt diferents. La primera opció és que Catalunya romangui dins de l'Estat espanyol. A partir d'aquí, en aquesta opció, en aquest escenari, podem pensar que potser romandre en l'Estat espanyol vol dir mantenir la situació que hem tingut els darrers 30 i pico d'anys de democràcia. Potser canvia, no sé, cadascú ha de fer els seus anàlisis sobre aquest tema.
L'altra opció és que Catalunya esdevingui un estat propi, tingui un estat propi i esdevingui un estat independent. Aquestes són els dos eixos que nosaltres estem debatint actualment. I això és el que els he demanat en aquests quatre invitats il·lustres que estan aquí, que ens comparin aquestes dues opcions, que ens comparin aquests dos escenaris, que ens diguin quins són els aspectes econòmics en els quals aquestes dues opcions es diferencien. Els he demanat que no parlin de polítiques ni d'opinions. Hi ha molta gent que, malgrat la independència potser tenir costos, i aquesta persona ho pensa, estaria disposat a afrontar-los per tenir la independència. Hi ha altra gent que potser estaria disposat a tenir costos per mantenir-se a Espanya per motius que són personals i ideològics. Aquests no els volem en aquest debat, i jo els he demanat als ponents que s'enyeixin a la discussió purament tècnica o econòmica. És a dir, només parlarem de calés, que és una cosa que potser no queda molt bé, però és realment el que farem i el que parlarem durant les properes dues hores. I per fer això no podíem haver trobat un grup més selecte, perquè és un grup que té dues característiques que són les que em fa tan feliç de poder avui ser el moderador i poder-los dir a vostès que estan aquí. La primera és que tots són economistes de gran nivell. Són economistes d'una qualitat acadèmica contrastada i persones que conec personalment d'opinions serioses i opinions que tenen basades en la teoria econòmica, en els fonaments i en la seva lectura de les situacions. I la segona és que les seves opinions sobre el tema de la independència varien molt. Tenim tot un ventall diferent d'opinions aquí, i el que es tracta és que aquestes persones aprofitin aquesta ocasió que tenim per intervenir, per xerrar, per preguntar-se els uns als altres, i que tots plegats, els que vostès aquí sentats a aquest cantó i jo aquí, aprenguem de les seves discussions, aprenguem dels seus debats i sortim més informat quan ens toqui decidir sobre aquests temes. Aleshores els hi presento molt breument, només diré bàsicament els noms i la cosa. Professor Juan Carlos Conesa, que és un professor de la Universitat Autònoma, un macroeconomista de primera línia. Tenim també el professor Jordi Galí, que és director del CREI, un altre macroeconomista de primera línia mundial. En Jordi, a part, és company meu en el col·lectiu Wilson, que hem ja donat algunes de les nostres opinions sobre aquest tema. Tenim aquí també el professor Ángel de la Fuente, altra persona dedicada a economia, dedicada a temes d'infraestructures, dedicat a una trajectòria acadèmica molt bona, que ha col·laborat també i ha participat en debats anteriors. Recordo l'Àngel i jo tenir un debat aquí mateix per al grup d'estudiants d'Economia Pompeu. I després tenim en Guillem López Casasnovas, catedràtic d'Hisenda Pública, una persona que coneix molt bé el sistema fiscal i que probablement tindrà una sèrie d'aportacions també més lligades en el camp del tema fiscal que ens porta. Aleshores, la mecànica de l'acte és molt senzilla. Els hi donarem 15 minuts a cadascun dels ponents o cadascun dels participants de la taula rodona perquè exposin les idees inicials que els hi sembli. Jo seré el més estricte possible amb aquests 15 minuts. I aleshores, al final, obrirem, quan acabin aquest primer torn, tindrem un format lliure en el qual jo moderaré les preguntes que puguin venir del públic o que es puguin fer entre ells mateixos. Aleshores, si els ponents estan preparats, comencem. I li demano, anirem des d'aquest cantó, començarà amb Juan Carlos Conesa, professor Conesa, professor Galí, professor de la Fuente i professor López Casasnovas. Doncs ja estic. Endavant, Juan Carlos. Bé, gràcies. Gràcies i benvinguts. Tinc una presentació en algun lloc. Havia preparat unes transparències per parlar del tema i llavors el que volia fer avui en aquests breus minuts és donar una mica les meves reflexions generals sobre tot el procés, donat el que suposo que és la raó per la qual m'han convidat, que és que he estudiat una mica de macroeconomia i de finances públiques. Llavors el que faré és parlar una mica dels orígens de la situació, i això és una interpretació bastant subjectiva. Parlaré de mancances del sistema des de la perspectiva de finances públiques, parlaré de les conseqüències econòmiques de la independència en funció de l'anàlisi econòmica disponible i parlaré finalment de les conseqüències del procés en si. Llavors, en termes dels orígens de la situació, la encrucijada en què ens trobem, jo crec que la raó bàsica fonamental darrere de tot això és un disseny institucional
de l'administració pública o de la nostra administració pública, que jo trobo força disfuncional. Disfuncional en quin sentit? Disfuncional en sentit de que no hi ha una clara delimitació de competències entre diferents nivells administratius, que hi ha una manca claríssima de responsabilitat fiscal en el sentit de que hi ha una administració que genera o rep recursos i un altre nivell administratiu que els administra i això pot generar tensions, i una manca d'accountability, vull dir, com assignar responsabilitats donada aquesta situació. Això és un problema que jo veig que es troba en tots els nivells de l'administració, des del més petit fins al més gran, parlo des d'ajuntaments fins a la Unió Europea. Per què això? Per què ens trobem amb aquest problema? I possiblement una causa que jo he estat pensant és que l'articulació política està basada en la idea de l'Estat-nació com a eix pivotal de l'organització de l'estructura de l'administració pública. Donat que crec que hi ha una certa tendència per part de qualsevol administració i dels polítics que la dirigeixen a maximitzar l'àmbit de control, això deu estar possiblement a l'origen de les friccions. En particular, crec que l'estructura basada en el paper central de l'Estat-nació genera tensions en la delegació de control cap avall, a nivell nacional, regional, local, i genera friccions en la delegació del control cap a dalt, cap al nivell, en el nostre cas, de la Unió Europea. Llavors, donat que aquest disseny institucional el trobo força disfuncional, crec que l'origen de la situació en la que ens trobem és, en cert sentit, que en èpoques de bonança això, diguem que no es nota o no es parla o no se li presta prou atenció tant per part de la població com per part de la classe política. En canvi, en moments de crisi, i en particular en moments com en el cas d'Espanya, on els ingressos fiscals cauen un 15%, que és moltíssim, el conflicte, donat aquest disseny institucional, és inevitable. I per conflicte en teniu allà uns quants exemples. Està Escòcia, en el cas de Regne Unit, el Regne Unit amb respecte a Europa, els Estats-nació, Alemanya, França, dintre de l'àmbit de la Unió Europea i en particular Catalunya en l'àmbit d'Espanya. Això és la meva interpretació del moment històric. Llavors, quines són les mancances d'un sistema d'administració pública amb aquesta organització? Bé, doncs el que falta és un disseny eficient, i quan parlo d'eficient, parlo eficient en el sentit d'eficiència econòmica. Vull dir, no parlo en un sentit polític, parlo en un sentit d'eficiència econòmica de l'assignació de competències i recursos. En particular, assignació de competències en la mesura del possible en exclusivitat a les administracions i associada a cada competència una capacitat fiscal associada. Vale? I parlo aquí escrit preferentment amb exclusivitat de bases imponibles, perquè vull dir, em sembla que des de la perspectiva de finances públiques clarificaria molt que diferents figures impositives estiguessin associades al finançament de determinades competències per una administració particular. Això ajudaria a una major claredat, a una major accountability i, per tant, a la responsabilitat política final de la gestió d'aquests recursos i d'aquestes competències. Llavors, donat això, en aquest marc general, la qüestió és la independència de Catalunya. És Catalunya l'àmbit òptim d'assignació de competències? Jo crec que
no podem mirar, no podem intentar respondre aquesta pregunta amb una altra pregunta que està encara pitjor plantejada. I aquesta pregunta que està molt malament plantejada, en la meva opinió, és la pregunta de quin és el tamany òptim d'un estat. Vull dir, per fer què? Vull dir, la qüestió és, depèn molt de quina sigui la competència de què estem parlant. Clar, no és el mateix parlar de la regulació de mercats, de la defensa de la competència, que parlar de defensa o immigració o la gestió de recursos urbans o la brossa o el reciclatge. Evidentment, totes aquestes competències haurien de tenir associada una determinada estructura administrativa que seria més òptima. I això forma part d'un debat que és en part tècnic i que per tant haurien de ser els tècnics qui ajudessin els polítics a dissenyar un sistema en aquest sentit, i és evidentment en part també polític. Llavors, per desgràcia, trobo que no és aquest l'àmbit de debat. En el moment actuat, jo el que veig és que hi ha una desconfiança mútua entre diferents nivells administratius i un cert grau de deslleialtat institucional que han donat lloc a el que en teoria de jocs diuen un chicken game. Un chicken game són dos cotxes a tota velocitat, un en direcció a l'altre, a veure qui s'aparta primer. Llavors, em dona la impressió, per veient com actuen els diferents nivells d'administració i les friccions que s'estan generant entre administracions, que estem, per desgràcia, en una situació com aquesta. I aquesta em sembla una situació extremadament perillosa. Llavors, parlem de les conseqüències d'una possible independència. Parlem del possible resultat d'una independència amigable. ¿Vale? Quin és el trade-off en una independència amigable? El trade-off és recursos fiscals, el molt manit tema de les balances fiscals dels quals en parlaran els meus companys molt millor que jo, versus la potencial pèrdua de mercats associada a una Catalunya independent. I després parlaré finalment del procés en si, de les conseqüències del chicken game. En termes de les conseqüències econòmiques de la independència, a mi com a acadèmic m'agradaria fer-ho, intentar esbrinar quines serien aquestes conseqüències amb el major grau possible de disciplina científica. Això significaria que algú em proveís de 1.000 planetes terres o en el seu defecte 1.000 penínsules ibèriques i a la meitat donem la independència a Catalunya, l'altra meitat no, i després amb procediments estadístics que estan molt ben estructurats a la professió, comparar la meitat on hi ha independència amb la meitat on no n'hi ha. Òbviament, això no és possible. N'hem de buscar alternatives des d'un punt de vista acadèmic per intentar esbrinar quines serien les conseqüències de la independència. Llavors, la primera alternativa que surt és, diguem, buscar experiments naturals a la història. Vale? Experiments naturals a la història. La meva perspectiva és que els experiments naturals a la història que hi ha a l'abast són bastant poc informatius. Simplement perquè no és directament comparable a l'experiència de Catalunya a Espanya. Després tenim una altra alternativa. L'alternativa és, donat que no tenim experiments ni naturals ni històrics, fem experiments artificials. Això és el que en economia diem models econòmics. Llavors, del que es tracta és de construir un model que capturi les característiques essencials de l'objecte d'interès, en particular els fluxos comercials entre Catalunya i la resta d'Espanya, etc., i fer servir aquesta economia artificial per fer contrafactuals, el què passaria si. D'això n'hi ha molt poc. De fet, que jo sàpiga, n'hi ha un que han generat
a José Vicente Rodríguez Mora i coautors a la Universitat d'Edimburgo, que bàsicament el que fan és agafar el model avui paradigmàtic en explicació de fluxos comercials, que és el model de Mollets, que és un model estàtic, i llavors el concepte clau del que ells parlen és la distància econòmica, és com la diferència en regulacions o la diferència en marcs de referència genera una distància econòmica entre dos àmbits territorials. Vale? Un exemple característic seria, no ho sé, a mi m'agrada el vi i en sé més de Rioja i Ribera de Duero que dels vins francesos i no sé per què. I he anat moltes vegades a Galícia i en canvi no he anat tantes vegades a Portugal i tampoc sé per què. I en sé més d'Albariño que de Vino Verde. Per què? No ho sé, no ho sabem, però aquesta distància econòmica a Berla Aila. I llavors el contrafactual que fan ells és dir què passaria si la distància entre Catalunya i Espanya en el llarg termini fos la que hi ha actualment entre Espanya i el seu soci comercial fonamental, que és Portugal. I d'aquest model el que en traiem és que n'hi ha una pèrdua de producció de PIB per Catalunya que seria fins i tot superior al tamany d'aquests dèficits fiscals. Vale? És un model i com a tal té moltes limitacions, no incorpora canvis de polítiques. Quines serien les polítiques que es farien diferents en una Catalunya independent? Quines serien... Totes aquestes polítiques afectarien el creixement, com he dit abans, és un model estàtic. Els efectes dinàmics poden dominar habitualment, créixer un punt percentual més acostuma a dominar els efectes estàtics de perdre una sèrie de mercats. Però què en sabem d'això? Quines són les polítiques que es portarien a terme? La veritat és que jo no ho sé, jo no ho sé. I possiblement si des de les esferes polítiques es parlés més d'això, potser convencerien més alguns escèptics com jo, potser. I potser si escoltessin les recomanacions de l'excel·lent panel d'economistes que hi ha en aquest país, els Wilson i altres col·lectius d'aquest país, potser podríem saber una mica més sobre això. En tot cas, aquest és l'únic model que jo he vist sobre l'impacte econòmic de la independència de Catalunya. I com va dir el Premi Nobel Sargent, "It takes a model to beat another model", no he vist els models alternatius, simplement no els he vist, és que no hi són. Segon aspecte que el model no incorpora és la dinàmica de transició. És un model que parla de les conseqüències a llarg termini. Però què passa d'aquí fins allà és algú que no sabem. Quin és el resultat d'aquest chicken game del que estem parlant, d'aquest nivell de confrontació, quins són els costos de configurar un nou estat, com es reparteixen actius, passius, quina serà la reacció dels estats-nació d'Europa. Tot això és algo que no sabem i que condiciona l'impacte econòmic al llarg de la transició. I amb respecte al procés en si, el que veig és massa interrogants i per tant molta incertesa, i la incertesa, si heu estudiat algú de finances, sabeu que té un impacte brutal sobre l'activitat econòmica. Per tant, sí, aquestes són les reflexions que se m'han ocorregut per parlar en 16 minuts. Perdó. Moltes gràcies, Juan Carlos. Ara passem la paraula a Jordi Galí. Molt bé, bona tarda a tothom, moltes gràcies per la invitació. És un plaer estar en aquest, formar part, participar en aquest debat. Jo també he portat una presentació, a veure si me la poden instal·lar. Faré unes reflexions inicials, no, entenc que després tindrem una tanda, un temps per respondre als altres ponents, doncs així no contestaré directament a alguns dels punts que el Juan Carlos Conesa ha esmentat. Crec que hi ha una cosa en la que la majoria dels economistes estem d'acord, crec, que és que la viabilitat econòmica d'una Catalunya independent és
inqüestionable. És a dir, en un món en el que la mida de la població o la superfície del territori, etc., ha passat a ser totalment irrellevant, un món en què bàsicament el mercat és el món, el fet de ser petits o tenir una població relativament reduïda doncs no hauria de ser en absolut cap hàndicap. I de fet, si mirem els països més rics del món, veiem que entre ells n'hi ha molts que tenen una població molt petita, menys de, per exemple, el 9 dels 20 països amb renda per càpita més alta de l'OCDE i per tant del món tenen una població de menys de 10 milions. No? I per tant la qüestió important no és si una Catalunya independent és viable, sinó si és desitjable. I aquí en aquesta és la dimensió en la que ens hem de centrar. I en aquest sentit crec que un possible enfocament que considero útil és el de veure la independència de Catalunya com una inversió. Una inversió pot ser bona o una inversió pot ser dolenta. I per tant, quan analitzem una inversió, una possible inversió, el que fem és estudiem la seva rendibilitat, la rendibilitat potencial. No? I aleshores, quins elements hem de tenir en compte amb això? Doncs aquí en aquest gràfic hi ha el que podem anomenar els fluxos de caixa d'una inversió. Una inversió tradicional en accions o en deute públic, etc., suposa un desemborsament inicial, uns costos inicials que són transitoris, la compra, per exemple, d'un habitatge o el que sigui, després una sèrie de dividends o interessos que generen al llarg dels anys, amb un horitzó finit o infinit, una mica aquest esquema. I aleshores, com sabeu els estudiants de la carrera d'alguna de les carreres vinculades amb economia i empresa, doncs hi ha fórmules molt senzilles per calcular, en principi, donats aquests fluxos de caixa, quina és la rendibilitat d'una inversió. No? Aleshores, en el cas de la independència de Catalunya també ho podem veure d'aquesta manera. Hi ha uns costos inicials que es podrien representar amb un gràfic així, no? Amb uns fluxos de caixa negatius, per entendre'ns, i aquí podem discrepar, no? Sobre quins són aquests costos inicials. No? Hi ha uns dividends. No? El que faré aquí és no entrar, no, jo no en absolut em veig capaç doncs, de donar un número, quina és la rendibilitat, quin percentatge de retorn tindria la independència de Catalunya, si seria positiu o negatiu. Jo el que vull és aportar alguns elements que cal tenir en compte a l'hora de pensar la independència de Catalunya des d'aquesta perspectiva. I la primera reflexió la vull fer al voltant dels costos inicials. Aquí he posat unes dades absolutament arbitràries, però que representen una mica la idea que crec que té molta gent. Hi hauria uns costos inicials que podrien ser més o menys importants, però que en el pas del temps anirien desapareixent. No? La reflexió inicial que vull fer és que en un escenari de cooperació, amb una separació amicable, i on cap part té com a objectiu deliberat el perjudicar l'altra part, aquests costos inicials haurien de ser absolutament insignificants. És a dir, haurien de ser un element que podríem deixar totalment al marge del càlcul de beneficis de desitjabilitat de la independència. Per què? Perquè si totes les parts ho desitgessin, i a més crec que seria de l'interès de totes les parts, i amb un temps de preparació raonable, crec que hi hauria de poder haver-hi una continuïtat absoluta en termes doncs, de les relacions econòmiques que tenen els ciutadans de Catalunya i les empreses localitzades a Catalunya amb la resta del món, a tots els nivells, Europa i la resta del món, i viceversa. I per tant, continuïtat. Això és possible perquè aquí no estem parlant d'una situació d'una doncs, catàstrofe natural en la que es destrueix doncs, molt capital físic o una guerra, sinó que estem parlant d'una circumstància en la que qualsevol cost seria la conseqüència d'accions hostils per part d'una de les bandes o de les dues bandes. Per tant, això en principi es pot evitar. Això una reflexió respecte als costos inicials. Respecte als dividends, és important
veure dues dimensions o dos punts de vista d'aquests dividends, aquests interessos o rendes addicionals que es generarien, que aquesta inversió generaria al llarg dels anys. No? La major part del debat s'ha centrat en el que podem anomenar el dividend fiscal, és a dir, la fi del dèficit fiscal, la fi d'aquesta transferència que any darrere any, d'acord amb els experts, jo no en sóc un d'ells, Catalunya fa a la resta de l'Estat espanyol i que es calcula que és al voltant en termes estructurals, deixant de banda les fluctuacions cícliques, al voltant d'un 8% del PIB català, actualment uns 15.000 milions d'euros. El primer dividend seria la fi del dèficit fiscal. Tots els impostos que es recapten a Catalunya es quedarien a Catalunya. Això, molt bé, això sembla una xifra molt gran, si som conscients, i molts de vosaltres ho sou, de què representa el 8% del PIB, no un any, sinó un any darrere a l'altre. Alguns dels crítics d'aquestes xifres han dit, bé, el que no teniu en compte, o el que no es té en compte quan es parla d'aquest 8%, és que el passar a ser Catalunya un estat independent tindria moltes despeses addicionals. Per què? Perquè hi ha molts serveis que ara l'Estat espanyol fa i que haurien de ser assumits pel nou estat. I aquí tenim els clàssics, la llista clàssica inclouria justícia, afers estrangers, no? Afers exteriors, defensa i alguns altres programes que fa l'administració central. No? Molt bé, és cert. Això s'hauria de fer, necessitem una administració de justícia, necessitem afers exteriors, etc, un cos diplomàtic, etc, però cal tenir en compte dues coses. Primer, que a diferència d'ara, la despesa que es fes en aquests serveis centrals, que ara assumeix que es fan des de Madrid, seria una despesa que generaria ocupació i rendes a Catalunya. Aquesta és la primera observació. I la segona observació, que per mi és més important encara, és que suposa la possibilitat d'iniciar tots aquests programes que ara estan assumits a Madrid, és una oportunitat única per substituir el que molts de nosaltres creiem és en aquests camps concrets que he esmentat, un aparell totalment obsolet, ineficient i sobredimensionat. I substituir-lo per un que sigui petit, auster i eficient. Això no és una garantia que es fes, però com a mínim hi ha l'oportunitat. I crec que jo sempre penso, quan penso en aquest tema, sempre penso en la Universitat Pompeu Fabra. La Universitat Pompeu Fabra és una universitat que va tenir un gran avantatge quan es va crear, que es va crear des de zero. I un es pot plantejar, i per què van crear una nova universitat? Per què no canviar algunes de les que existien? És que és molt difícil canviar les estructures existents. Aleshores, si parteixes de zero, tens un avantatge. La pots aprofitar més o menys, però com a mínim et dona una oportunitat molt bona. En tot cas, més tard podem entrar a parlar d'aspectes més concrets d'això i d'algunes xifres relacionades, per exemple, amb l'exèrcit o la diplomàcia espanyola. Hi ha un altre aspecte per això que a mi em sembla tan o més important i moltes vegades s'oblida, és el de l'oportunitat que dona la independència de construir un marc institucional, és a dir, de regles del joc i d'utilitzar els instruments de política econòmica, etc., per aconseguir doncs, que l'economia catalana assoleixi nivells de benestar i de renda i de creixement més alts dels actuals. Això és el que jo anomeno el dividend econòmic. Que seria també com el dividend fiscal, generaria unes rendes addicionals permanents. No? Jo crec que això dependrà totalment del que fagin els governants en un eventual estat català. És a dir, això aquí l'he representat positivament, però perfectament podria ser negatiu. Depèn de les polítiques que es portin a terme. Per tant, i aquí crec que jo personalment sóc una mica crític amb les persones, partits, moviments, etc., que una mica estan liderant aquest procés cap a una de transició nacional, que es diu, perquè jo crec que no es fa prou èmfasi en aquests
amb aquest possibles avantatges que hi hauria. Potser alguns veuran amb això una visió molt economicista i fins i tot conservadora. Tot gira al voltant de maximitzar el creixement econòmic, però molts de nosaltres creiem que aquesta és l'única forma de garantir un estat de benestar generós i de garantir un nivell d'ocupació alt. I aquestes dues coses, per sobre de qualsevol altra cosa, són, crec, el que defineixen les polítiques progressistes, no altres qüestions més ideològiques. Aleshores, si juntem els tres aspectes, tindríem com uns fluxos de caixa nets que estan aquí i podríem calcular en principi la rendibilitat, no? Que cosa que ja he dit abans que no faré. Aquestes, bueno, són les consideracions que he fet. Hi ha dos punts per acabar en aquesta primera intervenció. Hi ha un aspecte que moltes vegades no es té en compte, que és l'efecte creixement. Això està relacionat amb el dèficit fiscal, sobretot. El dèficit fiscal se'ns presenta com un percentatge més o menys constant del 8% del PIB. Però en circumstàncies normals, no malauradament les d'aquests últims anys, en circumstàncies normals la renda per càpita d'un país creix amb un ritme del 2-2,5% anualment. Això què vol dir? Que aquest dèficit fiscal dels 15.000 milions d'euros actual, amb el pas del temps, amb el creixement de la renda, és una xifra que cada vegada és més gran. A més, si hi ha aquests canvis de polítiques que estimulen el creixement, doncs això encara té un efecte més gran. Aleshores, aquí he adoptat una perspectiva molt a llarg termini i aquí és una mica els fluxos de caixa nets que hi haurien tenint en compte l'efecte creixement. És a dir, en aquest cas, els costos inicials, que podrien ser fins i tot significatius en termes absoluts, quedarien totalment més que compensats per els beneficis a llarg termini, de forma exponencial. Aquesta és la primera consideració. L'altra és el que anomeno l'efecte horitzó de la inversió, que crec que tampoc es té en compte i és molt important. La perspectiva de rendibilitat d'una inversió depèn molt de l'horitzó d'aquesta inversió. Aleshores, aquest horitzó pot ser diferent per diferents persones. Aquest seria, repeteixo, inventant-me les dades, però prenent una mica el gràfic anterior com a referències, excluint l'efecte creixement, estic ignorant l'efecte creixement, els fluxos de caixa net que tindria es veurien des de la perspectiva d'un jove, d'una persona jove, que té, per exemple, un horitzó de 50 anys cap endavant. És a dir, uns costos inicials importants seguits d'uns beneficis que s'allarguen durant els anys. Aquesta és la perspectiva que tindria una persona gran, una persona que, per exemple, que té el mateix gràfic, però clar, amb un horitzó que s'acaba als 10 anys, per posar una xifra. No? Aleshores, clar, aquesta rendibilitat, la percepció de la rendibilitat és molt diferent per una persona jove que per una persona gran. I això és una cosa que, òbviament, d'alguna manera potser també pot marcar el debat sobre aquesta qüestió i cal tenir en compte. Però des d'aquest punt de vista, i acabo amb això, jo ho veig una mica amb una mica que hem d'adoptar la perspectiva que intentem, no sempre ho aconseguim, però intentem adoptar, per exemple, quan parlem de la defensa o la protecció del medi ambient. Les polítiques de protecció del medi ambient són polítiques que inqüestionablement tindran costos a curt termini i moltes d'elles no les podrem, possibles beneficis d'aquestes polítiques no les gaudirem, no els gaudirem molts dels que estem aquí. Però quan parlem d'aquestes polítiques sempre tenim en compte, o almenys volem posar sobre la taula, els beneficis que suposaran per les generacions que ens seguiran. No? I aquestes generacions en principi n'hi haurà moltes d'elles. I per tant, aquests beneficis són potencialment molt grans i en aquest sentit crec que els beneficis de la independència també serien molt grans tenint en compte, repeteixo, la perspectiva d'aquestes generacions futures. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Ara li passem la paraula a l'Àngel de la Fuente. Gràcies per la invitació. Quería empezar diciendo, voy a hacerle caso al moderador y acabaré hablando de la pela, digamos, pero quiero empezar diciendo que el tema no es fundamentalmente un tema económico, de hecho es un poco sorprendente la atención que ha recibido el aspecto económico. Sí. ¿Permites un segundo? Ah,
permet un segon, m'estan dient que hi ha molta gent que es vol connectar en aquestes presentacions i que han tingut algun problema. Us demano que els que estan intentant connectar-se que es connectin a la connexió wifi xarxa Event, E-V-E-N-T, i la contrasenya és Fabra 1212. Repeteixo, la xarxa Event i la contrasenya Fabra 1212. Disculpeu la interrupció i disculpa. No, tranquilo. Torna a començar el temps des de zero. Sí. A ver, está diciendo que es un poco sorprendente el hecho de que un tema que no es fundamentalmente económico, sino político, si en algún momento hay que votar, yo no votaré por consideraciones económicas, y la mayor parte de la gente tampoco, y además tengo la impresión de que ha habido una especie de campaña de propaganda para intentar convencernos a los que sentimentalmente no somos independentistas de que hay un... de que la independencia de Cataluña sería un negocio cojonudo, ¿no? de que ataríamos los perros con longanizas, con el fin de intentar, digamos, ampliar una mayoría que ahora mismo no existe en términos puramente sentimentales. O sea, yo creo que esto hay que tenerlo en cuenta. De todas formas, vamos a hablar del caso en sus propios méritos. Yo creo que el argumento económico a favor de la independencia de Cataluña es muy débil, es muy difícil de defender en términos serios. Y aquí hay básicamente tres ideas, ¿no? La primera es el dividendo fiscal, el tema este de la balanza fiscal, la idea de que España nos roba de una forma que no es natural y que con lo que nos ahorramos de eso, pues entonces vamos a vivir todos muy bien. Aquí hay bastante trampa y luego entraré un poco más en detalle, pero yo diría que de esto la mitad de la mitad. Sí que habría un dividendo fiscal, pero sería mucho más pequeño del que nos quieren vender. La segunda idea es que la posible independencia no tendría costes económicos. O sea, nos ahorramos la pasta que ahora contribuimos a la hucha común española y, sin embargo, no habría ninguna repercusión negativa en términos de flujos de comercio o de inversión. O sea, que todos contentos. No pagamos y encima seguimos igual. Y luego hay una tercera idea, que es que la independencia sería, como decía Jordi antes, una excelente oportunidad para hacer las cosas de una forma mucho mejor. Claro, esto también es un poco difícil de comprar, ¿no? Existe la posibilidad, pero ¿cuál es la probabilidad de que hagamos las cosas realmente de una forma muy diferente? Yo creo que la experiencia histórica tampoco permite ser muy optimista. Bueno, voy a hablar un poco más de cada una de estas tres ideas. En primer lugar, el tema del dividendo fiscal. Siempre sale la cifra esta del déficit fiscal de los 16.000 millones, el 8% del PIB catalán. Hombre, esa cifra está hecha de una manera muy sui generis. Aparte de ciertas trampillas que se barre para casa, pues la principal es lo que se llama el método de flujo monetario. O sea, se cuenta únicamente el dinero que físicamente vuelve a Cataluña, pero no, digamos, la parte que vuelve en especie, en servicios que presta el Estado español, que no se localizan físicamente aquí, pero que nos benefician a los ciudadanos que vivimos aquí. Entonces, si nos fiamos de la propia Generalitat, que hace también un cálculo alternativo de lo que se llama el método de flujo de beneficio, esos 16.000 millones pasan a ser 11.000. O sea, hay una diferencia de unos 5.000 que básicamente, hay alguna complicación técnica, pero básicamente vienen a ser la estimación que hace la propia Generalitat de la parte que nos toca de los servicios comunes que presta el Estado español, aunque no están aquí. No están aquí porque las embajadas difícilmente pueden estar aquí, la mayor parte de las bases militares no están aquí, están más hacia el sur. Y en algún sitio hay que poner la capital, y en la capital pues está el Parlamento y hay un montón de cosas que están en la capital y que no están aquí, pero esa gente trabaja para todos los españoles. Esas cosas que son muchas, pues de acuerdo con la propia Generalitat explicaría una diferencia de unos 5.000 millones, o sea que pasamos de 16 a 11. Esos 11 tampoco son una buena estimación del ahorro neto que supondría la independencia, porque la independencia supondría renunciar a muchas economías de escala y a compartir costes fijos. O sea, el pagar las cosas a escote es generalmente mucho más barato que el montárselo cada uno por su cuenta. Y yo creo que los números no se han hecho bien. Voy a poner un ejemplo, sin entrar en muchos detalles, del único trabajo medio articulado que he visto intentando justificar este optimismo polillaniano, que es un trabajo de Marta Espasa y Nuria Bosch,
Ellas calculan, dice, bueno, a ver, el Estado español se gasta del orden de 30.000 millones en lo que podríamos llamar servicios generales, de acuerdo con el flujo monetario, o sea, la parte de esos servicios generales que físicamente se presta en Cataluña serían unos 1.700 millones, de acuerdo con el flujo de beneficios serían 4.000 y pico, y ellas estiman que si fuéramos independientes seríamos capaces de prestarlo por 1.900, o sea, nos costaría solo 200 millones más de lo que físicamente se gasta aquí ahora. Entonces, hay una larga lista, por poner un ejemplo, de 60 organismos autónomos, incluyendo la Confederación Hidrográfica del Ebro, la Agencia Española de Medicamentos y Productos Sanitarios, la Agencia Española de Seguridad Alimentaria y un largo etcétera, que, de acuerdo con estas dos autoras, podría, la Generalitat estaría en condiciones de asumir sus funciones a un coste igual a cero. O sea, que podemos hacer lo que hace el Estado español, lo podemos hacer gratis usando los medios actuales de la Generalitat. Esto es bastante difícil de creer. O sea, que resumiendo, las estimaciones que hay del dividendo fiscal son muy exageradas. Habría un dividendo fiscal, somos una región rica, contribuimos, como es lógico, a la hucha común, y si dejáramos de contribuir nos ahorraríamos un dinero. Una parte de eso se evaporaría porque habría que hacer de una forma menos eficiente cosas que ahora hace el Estado español para todos, pero seguramente quedaría un residuo positivo. Quedaría, según mis cálculos, del orden de un ahorro neto posiblemente de 8.000 millones. Sin embargo, para que se materialicen esos 8.000 millones de ahorro, tendría que pasar una cosa muy improbable, que es que el PIB catalán no variase después de la independencia. Pero claro, las rayas en el suelo, las fronteras, tienen efectos. O sea, no es una cuestión de acciones hostiles de la otra parte. Las fronteras, los economistas lo sabemos muy bien, tienen efectos reales. La gente comercia mucho más dentro de un país que al otro lado de la frontera. Incluso entre Estados Unidos y Canadá, que tienen el mismo idioma, no hay barreras físicas, tienen una cultura prácticamente idéntica, pero sigue siendo cierto que se comercia mucho más dentro de las fronteras. O sea que la raya en el suelo, esta idea de ponemos una raya en el suelo, nadie se enfada, y lo único que pasa es que nosotros nos ahorramos la contribución al resto de España, hombre, es un poco, no sé si naif y un poco también sui generis, ¿no? Porque, bueno, pero esto de que nadie se enfada cuando nos vamos porque no queremos contribuir, pues a lo mejor se enfada. Y segundo, aunque no se enfaden, la raya está ahí y tendrá efectos sobre los flujos de comercio y sobre los flujos de inversión. Y mucho más si esa raya nos deja fuera de la Unión Europea. Y los últimos meses parece bastante claro por los pronunciamientos de la propia Unión de que una eventual independencia, especialmente si se planteara de forma unilateral, implicaría una salida inmediata de la Unión Europea. Y eso tendría efectos muy, muy perniciosos sobre la economía catalana. ¿Que se puede negociar después cosas? Sí, pero lleva tiempo, no es inmediato, y te lo tienen que aprobar una serie de países que seguramente no tienen mucho interés en dar ánimos a sus propios movimientos separatistas. O sea que la cosa es, por lo menos, potencialmente complicada. No es tan sencillo, de aquí todo el mundo contento y no pasa nada. Tercera idea central. Bueno, como somos más listos, el día que seamos independientes lo vamos a hacer todo mucho mejor. Vamos a montar un Estado más eficiente, vamos a organizar las cosas de una manera mejor que los españoles. Hombre, dos observaciones. Primera, genéticamente somos idénticos al resto de los españoles, llevamos 500 años mezclados. Por lo tanto, no podemos ser mucho más listos y es muy difícil pensar que al día siguiente lo vayamos a hacer de una forma muy, muy diferente. Segundo, la oportunidad ya la hemos tenido. Los americanos tienen un refrán que a mí me gusta mucho que dice: If you're so smart, how come you aren't rich? Si eres tan listo, ¿por qué no eres rico? En este caso sería, si somos tan listos, ¿por qué no habemos demostrado ya esa capacidad de hacer las cosas de una forma diferente? La Generalitat era una oportunidad de montar una administración propia partiendo de cero. Y la Generalitat es una fotocopia exacta de la Administración Central Española, con todos sus vicios y todos sus defectos. ¿Qué nos hace pensar que un eventual Estado catalán, que sería completar la Generalitat con lo que le falta, va a ser muy distinto del Estado español que tenemos? Nos hace pensar que
vamos a ser capaces de hacer las cosas de una forma muy distinta. Y puestos a intentar hacer las cosas de una forma distinta, ¿por qué no lo intentamos dentro? O sea, no creo que la probabilidad de éxito sea mucho mayor fuera que dentro. Los problemas objetivos son muy parecidos. Los sindicatos catalanes no son especialmente mejores que los españoles. La cultura del país, el grado de corrupción, los problemas culturales, el ambiente en general no es muy distinto, con lo cual no parece muy razonable pensar que los resultados lo van a ser. Esto es básicamente lo que quería deciros. Me gustaría cerrar con una reflexión un poco, quizá para intentar poner las cosas en su sitio y sacarlas de la proximidad sentimental. A mí me gustaría que mis compañeros de mesa que defienden que sería buena idea separar a Cataluña del resto de España, les preguntaría si están igualmente convencidos de que sería buena idea separar a New Jersey de Estados Unidos, porque es básicamente lo mismo. O sea, estamos hablando de un estado rico que tiene un déficit fiscal aproximadamente del mismo tamaño y pueden pensar de alguna forma, están en el noreste, que es la parte más moderna, más eficiente del país, que a lo mejor ellos solo se lo podrían montar de una forma mejor, separándose de Estados Unidos. O sea que el mismo argumento que se puede hacer para defender en términos económicos la separación de Cataluña del resto de España, yo creo que tendría que ser directamente aplicable al caso de Nueva Jersey. O sea que yo pregunto, ¿sería lo mismo? Gracias. Gracias, Ángel. El proper torn és per a en Guillem López Casasnovas. Bona tarda. Permetreu que parli de peu. Gràcies per la invitació. Arribo a l'últim, en rendiments decreixents, perquè estic bastant refredat. Porto 4 hores i mitja de classe, de seminaris, rector 4 hores i mitja. Suposo que hi ha algun estudiant del curs que em pot guardar de mentir. I no sóc el Messi. El mestre Puyal sempre diu que quan el Messi està malament juga bé i quan el Messi està bé juga sublim. Jo no sóc el Messi i per tant no em trobo en prou forma. Per això he preparat aquesta presentació, que és la manera que no em perdi. És un poc el confieso que he vivido, això. És les raons d'un desengany del que han sigut les relacions de Catalunya, les relacions fiscals i financeres, no amb altres àmbits, les raons d'un desengany d'aquestes relacions. Són 13 punts que voldré formatejar que mostren que aquestes relacions estan molt, molt lluny del que és una mínima pauta de sentit comú. En primer lloc, primer punt, la primera observació és la ignorància, la mala criança, diria jo, maledicència, del que ha de ser la solidaritat entre els homes i les terres d'Espanya. I aquesta maledicència ho ha acabat enverinant tot. Ve de la confusió de que no s'ha volgut mai reconèixer que quan hi ha un anivellament redistributiu pel qual, independentment del que hagin sigut les contribucions fiscals dels habitants d'aquests territoris, s'ha afavorit una igual capacitat de despesa, això ja és solidaritat. Això ja és solidaritat. A igual capacitat de despesa, quan les contribucions financeres són diferents, ja hi ha aquí elements prou significatius de solidaritat. Contràriament a això, han tingut un concepte de solidaritat maledicent que ha fet raure la solidaritat no tan sols en l'alliberament dels serveis públics, sinó també en la renta, en la igualació de la renta, tema que depèn del creixement econòmic, que depèn del desenvolupament econòmic, que no depèn dels fluxos fiscals públics, depèn de moltes altres més coses. Redistribuir aquests recursos sense incidir en les causes que generen la desigualtat, creant ocupació pública i no desenvolupament econòmic,
no té ni fonament d'eficiència ni d'equitat. I crea, ha creat en el país nostre respecte del conjunt de l'Estat uns fluxos que fan que bona part d'aquests territoris depenin de la continuïtat d'aquest anivellament. A més, penalitzant negatiu les assignacions dels que més aporten a les arques públiques té mala justificació. És ineficient i fa molt difícil després exigir-ne el compliment, exigir responsabilitat fiscal sobre els dèficits. Particularment quan l'acció que prové de fora de la Generalitat, l'administració central, no compensa el que no ve a través d'aquests fluxos, sinó que ho empitjora. Els referents d'aquestes incomprensions a la relació Catalunya-Espanya els he posades aquí: pes de la capacitat fiscal de les aportacions de Catalunya 21%, pes del PIB entorn del 19%, les bases fiscals, pes de la població 16%, pes del finançament autonòmic com a mitjana dels últims períodes el 14%, per sota del finançament capitatiu. En els últims 20 anys, aquesta és la... no digues que no, perquè ja començarem. En aquests moments, tu saps perfectament que per primera vegada s'assolí quelcom que et sembla a la mitjana del finançament capitatiu a igual sostre competencial, sense fer trampes. Pes de la despesa de l'administració central sobre el territori a partir de les seves competències, les que exerceix directament l'Estat, en termes mitjans, el 12%. I d'aquells polvos, estos lodos. I aquests són el dèficit fiscal, en termes de PIB, en termes capitatius. Segona qüestió, la pretensió redistributiva que impedeix capacitats similars de despesa agregada a nivell global sobre el territori en el servei dels seus ciutadans és incompatible en després poder garantir que aquests territoris ofereixin a nivell micro una prestació individual idèntica. Si el dret és universal i fins i tot està protegit per llei estatal, no té sentit que hi hagi diferències en capacitat de despesa per càpita entre comunitats autònomes, perquè al cap i a la fi, en aquell qui més ha aportat, només li falta que se li exigeixi a través de taxes i copagaments allò que no ve a través de l'anivellament. Tercera qüestió, el drama de la descentralització i el trencament de la cohesió. Descentralització i uniformitat són conceptes contradictoris. Precisament el que fa qualsevol sistema de descentralització és evitar imposar una preferència homogènia. I això és el guany de la descentralització. Ni els impostos ni les despeses són els mateixos en els estats compostos. En un context de responsabilitat fiscal, ni l'enveja ni el trencament de la cohesió per diferències responsables són arguments plausibles i estan, desafortunadament, darrere de les lleis de cohesió i recentralització que està invagent reiteradament en el país. Quart, els nivells de recursos assignats centralitzadament i la despesa realitzada de manera descentralitzada recullen realitats diferents. No es pot llegir com a desigualtat a corregir des de l'anivellament central el que una comunitat des de la seva major capacitat fiscal o priorització diferencial de la despesa estigui dedicant més recursos que el que rep inicialment de la transferència de l'Estat. No es pot castigar a qui més esforç fa. Cinquè, és prou sabut que un euro no compra el mateix sobre la geografia. És el purchasing power, la capacitat de compra. Assignar recursos ignorant aquesta realitat condemna determinats ciutadans a prestacions reals inferiors a la resta. Fins i tot els impulsa a haver de fer majors contribucions. L'aplicació simplement d'aquest criteri al conjunt de la despesa territorial catalana importaria entorn del 2.500 milions. Els hi recordo que els retalls que la Generalitat ha forçat el 2012 són aproximadament 2.300. Sisè, en un sistema pactat, que és el que hi ha darrere un pacte federal, de bon rotllo, els impostos que paguen els ciutadans d'un territori són també poc o molt de les jurisdiccions territorials que els representen.
no són un regal més o menys discrecional, més o menys políticament arbitrari d'una de les parts. Aquesta és una carga en profunditat sobre la idea de sobirania fiscal única. I això ho contamina tot, perquè si ens creiem aquesta història, ni les balances fiscals tindrien justificació, perquè els diners, si són de l'Estat, l'Estat dona a la Generalitat o a qualsevol comunitat el que en cada moment pensa de manera discrecional o arbitrària. Si els drets a rebre recursos per part de les diferents jurisdiccions són prou clars i els acords es respecten lleialment, qui tingui la clau de la caixa no hauria de ser important. Per què ho és? Perquè no hi ha lleialtat institucional. Aquesta és la prova del cotó. Vuitè, qui ha de disposar de major facilitat per endeutar-se és prioritàriament qui té els compromisos de despesa més importants per al benestar de la ciutadania, derivats d'unes lleis que generen obligacions que són altrament no finançables a la base, a la fase del cicle baix. Novè, preservar llengua, cultura i identitat d'una comunitat ha de ser preocupació col·lectiva de totes les comunitats que conviuen, ho ha de ser de l'Estat. Si la part dominant d'aquestes relacions no ho fa, la simetria en el tractament financer per la responsabilitat de l'altre està més que justificada, tot i que aboqui el dèficit. Desè, efectes de valorar les raons per les que una jurisdicció, comunitat autònoma, per exemple, té en un moment donat més dèficit públic, s'ha de considerar tant l'assignació de recursos amb els que es compta com la despesa que fan les altres jurisdiccions, el que resulta de l'acció de l'administració central en exercici de les seues competències sobre el territori. Finançar necessitats poblacionals per sota de la mitjana promou que una jurisdicció es vegi abocada al dèficit per preservar drets i obligacions meritades tant en situació de crisi econòmica com en situació de benestar. 11. A fi i efectes de valorar el deute d'una jurisdicció, que és un dels temes que tenim ara sobre la taula, cal considerar durant quant de temps l'anterior insuficiència s'ha mantingut i quant desigual ha estat històricament el repartiment d'aquestes competències. Madrid, en aquest sentit, no pot ser contrafactual, rep les transferències més tard, opera a través de concessions administratives que amaguen part del seu deute. El dèficit propi està inextricablement confós amb els de l'Ajuntament, amb els de la comunitat, perquè al cap i a la fi, comunitat, província i ajuntament són pràcticament el mateix. Per tant, no utilitzem de nou el miratge del dèficit de la fiscal de la Comunitat Autònoma de Madrid com a minorament del que patim a Catalunya. 12. Quan una comunitat demana crèdit i ha d'argumentar que la seva capacitat de retornar-lo depèn dels diners que li donarà, si els hi dona i quan els doni un tercer, l'Estat, no pot resultar després una sorpresa que estigui a l'alçada de bo escombraria. Que facin befa d'uns diners que no són seus és com a mínim sorprenent. Una comunitat desenvolupada que pugui fruir d'un finançament propi a partir dels seus recursos que generi per la seva capacitat de produir renta i riquesa no pot sinó millorar les qualificacions creditícies. Vaig acabant. No es pot predicar allò que no es practica. Acusar d'insolidaris des dels propis beneficis que otorga el concert econòmic foral que es nega als altres és immoral. Criticar com a privilegi des de l'oposició allò que després es defensa i frueix quan s'està al govern és senzillament hipocresia. Darreres estimacions del sobrefinançament del concert per sobre del règim comú, entre 4 i 6 mil milions d'euros a l'any. Això seria l'equivalent per a Catalunya entre 12 i 16 mil milions d'euros a l'any. Retalls acumulats de la despesa de la Generalitat 2011 i 2012, 3.300. Aquesta és la magnitud del que estem parlant. Quants d'aquests principis, d'aquests 13 principis, han sigut respectats a les relacions fiscals i financeres
entre Catalunya i l'Estat? Pues els he de dir que cap. A quin teulat està ara la responsabilitat? A mi em sembla clar. La decisió, però, està avui a les mans dels catalans. Un final. Doncs molt bé, hem arribat a la final de la primera fase d'aquesta taula rodona. Com havíem anticipat, hi ha hagut visions molt diferents, els diferents participants s'han enfocat en temes diferents, per exemple, en Juan Carlos Conesa ha enfatitzat la incertesa d'aquest procés, ha enfatitzat que hi ha molt pocs estudis i els pocs estudis ha indicat un en concret del professor Rodríguez Mora que indica que els costos podrien ser grans, però que bàsicament en un moment de gran incertesa potser no és el moment de fer aquest tipus de decisions o d'aquest tipus de debats. El missatge principal d'en Jordi Galí ha estat que els guanys potencials de la independència són molt grans, però depenen en part de què és el que fan la classe política o els catalans en el moment de la independència. El disseny institucional és crucial per poder assolir aquests guanys. Després hem tingut la visió, però, i que els costos poden ser minimitzats, que és una qüestió de voluntat de les diferents parts. Això ha estat rebatut en certa manera o argumentat al contrari pel professor Ángel de la Fuente, que ha parlat d'una situació en la qual aquests guanys de la independència, aquest començar de zero, no ens duria molt lluny, perquè ell argumenta que la Generalitat ja va ser un començar de zero que nosaltres potser no hem aprofitat d'aquesta manera, i que el posar una frontera portaria pèrdues fins i tot si les dues parts fossin parts que intenten ajudar-se l'una a l'altra i no s'intenten perjudicar. I finalment hem tingut la visió d'en professor Guillem López Casasnovas, que veu una situació que ha estat un continu maltracte fiscal durant aquests darrers anys o durant aquest darrer sistema de Catalunya, i que això fa que la decisió sigui molt òbvia en el sentit que a Catalunya no li interessa mantenir-se amb una estructura d'estat que ens perjudica d'aquesta manera. Aleshores, aquestes són una mica les posicions que s'han establert en aquesta primera part. Si no esteu d'acord, òbviament, digueu-me que no us he representat bé. I ara el que faré serà primer demanar als mateixos ponents si ells tenen preguntes entre ells o volen contestar algunes de les observacions que han fet els altres ponents, i a partir d'aquí, després d'aquesta ronda de preguntes, permetré al públic, a vostès que estan aquí assentats, de fer preguntes si així ho desitgen. Aleshores, Juan Carlos, tens alguna pregunta o teniu alguna espècie de comentari? Breu, són 2 minuts, o si no vols, endavant. No, de fet estic entusiasmadament d'acord amb tots. Això ja val la pena dir-ho. Sí, és fantàstic. Sí, tots els problemes que ha presentat el professor Guillem López són el resultat d'aquest disseny disfuncional del que parlava al principi de la meva presentació, i molts dels potencials costos o beneficis estàtics dels que ha parlat el professor de la Fuente són exactament els que jo tenia en ment, i els bons desitjos de que una potencial Catalunya independent tingués polítiques superiors i molt millors dels que parla el professor Galí també serien els meus desitjos, si aquest fos el cas, amb la qual cosa estic encantat. No tinc res que recriminar a ningú. És fantàstic. Me n'alegro que hagis trobat aquest estat de satisfacció personal. I a partir d'aquest punt, Jordi, ho tens difícil, perquè no sé si estàs amb la mateixa satisfacció personal o tens alguna cosa que t'hagi irritat o que t'hagi no. O que et porti a dir alguna cosa. Aviam. No, home, satisfet ho estic, continuo estant-ho, però no hi ha alguna cosa que m'agradaria puntualitzar, perquè si no, no. Això...
no serà massa divertit, no? Aleshores, dos punts, no? per dir-ho i respondre el Juan Carlos Conesa, no? Has parlat de la distància econòmica, no? I fins a quin punt les fronteres polítiques, per raons que potser no acabem d'entendre, doncs, suposen la distància econòmica. Bé, dues coses aquí. Molts dels estudis empírics que parlen de distància econòmica es centren en països que tenen diferents monedes, que per tant estan subjectes a fluctuacions de la moneda que poden ser importants, i això és un aspecte a tenir en compte. Però aquest no és el punt que volia enfatitzar. El punt que volia enfatitzar és que hi ha molts països que són molt petits, i tots tenim la llista en ment, no? Des de alguns que són molt molt petits, com Luxemburg, o Mònaco, o Liechtenstein, o altres que són una mica més grans, no? Com Dinamarca, Suècia, Noruega, Suïssa, tenen dimensions semblant a Catalunya. Aquests països han assolit un nivell de prosperitat molt gran i continuen creixent, etc. El concepte, per aquests països, el concepte de frontera política rellevant per les qüestions econòmiques no existeix, literalment no existeix. En el cas espanyol tenim una història, i una història d'un país que ha estat molt aïllat respecte a l'economia mundial, un país en el que, per tant, les empreses domèstiques, les empreses catalanes, doncs s'han centrat moltíssim en el mercat espanyol perquè estava molt protegit, un país en el que les infraestructures totes giren al voltant de la comunicació amb el centre, clarament, diguem, els condicionants històrics són condicionants que han dificultat l'obertura al món. Però això és una cosa que és qüestió de temps, i a més, sincerament, crec que, com es va demostrar en el cas famós del boicot al Cava, no? El boicot al Cava, arran, crec que va ser de l'Estatut, de la discussió, o no, va ser una altra cosa, unes declaracions d'un polític català respecte a les Olimpiades de Madrid, desafortunades, etc. Aquest boicot al Cava, si els hi pregunteu als mateixos del sector, diran que d'alguna manera ha estat una benedicció perquè els va portar a sortir fora i ara cada vegada exporten més, i a la pràctica va tenir un cost limitat per això, perquè els va fer despertar d'alguna manera. No? Després, això, i l'altre punt ràpid respecte al que ha dit el professor Ángel de la Fuente, home, estic absolutament d'acord amb ell, que en cap cas l'argument és de que aquí som millors i que les coses es farien millor necessàriament perquè som millors, no? Senzillament que la creació d'un estat nou, com la creació d'una universitat nova o d'una empresa nova, et dona una oportunitat. Després la pots aprofitar o no. Et dona una oportunitat amb independència de la qualitat de les persones, que pot ser exactament la mateixa. Respecte a l'oportunitat perduda de la Generalitat, no? Home, això ho haguéssim pogut fer quan es va crear la Generalitat. Bueno, aquí hem de veure els condicionants enormes legals que té el govern de la Generalitat per crear una administració realment autònoma, des de la llei de la funció pública espanyola, que marca definitivament com s'ha d'organitzar la funció pública catalana, a tantes altres coses, i els exemples. O sigui, crec que una de les operacions de màrqueting més exitoses de l'Estat espanyol ha estat vendre en el món, no solament a nosaltres, sinó en el món, de que Espanya era un país increïblement descentralitzat, on les comunitats autònomes tenien una capacitat de decisió política molt forta. Això és una mentida, això és una gran mentida. Podríem posar llistes d'exemples llarguíssimes. Canviar el contingut d'una de les assignatures que s'ofereixen en aquesta universitat, canviar el contingut d'una assignatura. Aquí ja no parlem d'autonomia de la universitat, ni de Catalunya. La decisió, l'aprovació ha de venir de Madrid. Un exemple molt recent, la cosa tan innocent i des del punt de vista de molts de nosaltres tan encertada com l'euro per recepta. Bé, una cosa, res, no pot ser, o sigui, el govern català no pot establir aquesta petita diferència respecte a la resta de l'Estat espanyol. L'emissió de deute públic, la Generalitat ni en temps bons ni en temps dolents pot emetre deute públic si no té l'autorització de l'Estat, i així podríem fer una llista molt llarga. És a dir,
No és cert, no dic, això no demostra en absolut que s'haguessin pogut, que les coses s'haguessin fet millor si haguéssim tingut més autonomia, senzillament que era molt difícil, ha estat molt difícil fer les coses diferents a l'estat espanyol, senzillament perquè les regles del joc eren les mateixes a l'hora de construir una administració pública. Gràcies, Jordi. Yo confieso que tengo problemas entendiendo la lógica de Guillem, porque estoy de acuerdo con muchas de las cosas que ha dicho, pero no entiendo de dónde sale la conclusión. O sea, estamos de acuerdo en que estaría bien que hubiera igual capacidad de gasto, en que habría que corregir por diferencias de precios, en un montón de las cosas que ha dicho, pero la dramática conclusión de nos han maltratado y nos tenemos que ir, yo no veo que sea una consecuencia inevitable de todo lo que venía antes. Podría discutir con Jordi sobre algunas cosas que ha dicho, pero lo dejaremos para no monopolizar la discusión y que podáis hablar más vosotros. Mirem, sí. Em pots posar, si us plau, les transparències altre cop? Guillem, és contestar, no repetir-ho. No és per negar que jo hagi dit que estem maltratats i que hem de marxar, perquè això no ho he dit. Ha estat el resum que ha fet el Jaume. Jo dic que la paraula en aquests moments està en nom, està en mans dels catalans. No? Val. Però voldria fer èmfasis en tres cosetes més per rematar. Paisatge després de la batalla electoral. I això ens afecta com a acadèmics, que això és el que més em preocupa. La quantitat d'acadèmics frontistes que durant la campanya electoral les han dit gruixudes. Jo no tractaré ara de l'Espanya en roba perquè ja sabeu que estic en contra d'aquesta afirmació, ho he dit mil vegades per la premsa, i també estic en contra d'aquests que diuen que el 4% és el nivell òptim de la solidaritat alemanya. Això també ho critico, ho he criticat, no ha sortit de la campanya electoral, d'acadèmics ha sortit, de polítics, que això és un altre bestiari. S'ha convertit la baixada del volum exportador com a conseqüència d'un possible boicot amb una baixada del PIB català. Aquesta està signada i escrita per un catedràtic d'universitat, confonent el valor de la transacció amb la generació de renta, amb el valor afegit, cuidant-se dels consums intermedis. S'ha identificat la diferència entre el pes dels crèdits i dels dipòsits catalans com la insuficiència financera que ens sufraga Espanya. Ole Torero, oblidant que l'eurosistema és qui manté en el seu conjunt Espanya. Això també d'un altre catedràtic de finances d'aquest país. S'ha argumentat que Catalunya no podria pagar les seves pensions avui per ingressos insuficients, negligint que el dèficit de les pensions és general i molt menor a Catalunya que la resta. Amb un sistema de repartiment i amb més població ocupada és més que raonable. Alguns s'han martellejat en conjectures macroeconòmiques de boicot en dimensió i durada com si fossin axiomes de comerç, d'obligar compliment, que condemnaven a l'empobriment de Catalunya per sempre més. Altres menyspreuen, redueixen el resultat de la balança fiscal, evitant neutralitzar el dèficit públic, com si això fos opcional, evitant mostrar els absurds dels superàvits fiscals d'altres comunitats que encara serien molt més grans. Ens hem cansat de sentir que són els individus i no els territoris qui paguen impostos. Ostres, no som així de subnormals, però no s'ha acceptat mai que els individus en països descentralitzats ho poden fer més d'una jurisdicció. Tossuts han amagat el prejudici que tenen ells, de que no hi ha catalans, sinó com molt bé va dir el senyor Rajoy, sinó més aviat espanyols que viuen a Catalunya. Es continua negant la realitat de que legítimament en el Parlament el sentiment de pertinença comunitari intern continua valorant per sobre de l'extern d'aquesta solidaritat forçada. I això és la representació democràtica que recull el Parlament. Guillem, eso no tiene que ver con lo que yo he dicho. Perdona? Que no me estás contestando. Jo no estoy hablando de lo que tú has dicho. Ja. Alguns han prejutjat, i això és correcte, que vist el que han vist, l'autonomia catalana no s'ho valia a córrer els riscos de l'estat propi, tot i preferint
dolent conegut que bo per conèixer. Altres, vist el vist, prefereixen assumir riscos que continuar amb una inacció que pugui portar a la inanició. En qualsevol cas, totes aquestes valoracions s'han produït amb una gran asimetria opinàtica als mitjans. En un lloc, aquí, s'ha donat pàbul a tots els arguments, per inconfessables que fossin. En l'altre, s'han silenciat tots els qui els hi eren contraris. Els primers, aquí, mostràvem major maduresa democràtica, però, de fet, dividíem amb ombres de dubte, parcialment almenys, l'opinió pública, que gestionava altrament, sense escletxes, a l'altra banda de la baroneta mediàtica. En paraules normals, hem fet bastant el passarell. Sí, claro. Dos cosas. En relación a lo último, hombre, lo de la unanimidad, yo veía unanimidad. Más lo de la prensa. La prensa catalana era bastante más uniforme, con muy pocas excepciones, que la que el resto de la prensa española. O sea, que esto de la bruneta mediática, en todo caso, aquí. Eso, en segundo lugar... Bueno, esto lo dejamos a opinar a los que leen prensa. Haré como que no te he entendido. Vale. Sí. Molt bé, doncs a partir d'ara farem preguntes. Qui vol fer preguntes, si us plau, calci la mà. Porten els... el micròfon allà. Sí. Quin dels micròfons, si us plau? Aquí a la primera fila. Si us plau, alcin les mans. Els demano que siguin breus. 30 segons... minut com a màxim. Sí, va adreçada al professor de la Fuente. Jo em sento molt identificat amb la seva posició perquè ell no voldria sortir d'Espanya. Jo penso que inclús fora de la galàxia Catalunya estaria millor que dins d'Espanya, i em referiria només a un parell de comentaris que ha fet. El tema de la pèrdua de relacions econòmiques amb Espanya. El boicot als productes catalans ja fa molt de temps que es fa, però molt. Ara s'ha incrementat ja inclús explícitament. Per tant, les empreses catalanes ja fa temps que estan adreçant-se a l'exterior i ho estan fent d'una manera exitosa. Per tant, per aquesta banda, poca cosa a tema. De l'altra banda, també és veritat que si rebem un boicot als nostres productes, normalment també és possible que el tornem. El professor Modés Guinjoan ja ha fet un llibre on ha quedat bastant clar que el tema del boicot estaria més senyit al consum, diguem, finalista, a les persones individuals quan van al supermercat, i que en el tema industrial tindria realment poca incidència, inclús amb una incidència forta no compensaria el dèficit fiscal. Això és el primer. Després, amb l'altre tema de que els catalans i els espanyols estem barrejats des de fa 500 anys, és veritat, no, nosaltres no som millors que ningú, però és veritat que els catalans amb dos riuets i una mica de carbó van fer la revolució industrial, que a certs llocs d'Espanya probablement encara ni l'han fet, i que és que consti que tres dels quatre meus avis són andalusos i murcians, per tant no hi vegis aquí un tema racial. I respecte a les coses de l'administració pública, bueno, quan has d'assumir una part del funcionariat que et ve de l'Estat, també és difícil començar les coses, perquè no comences de nou. Coses de nou, com per exemple Catalunya Ràdio TV3, són models d'èxit perquè es van començar de zero. Per tant, perdona, tenen les majors audiències de lo que són les televisions en els seus propis territoris. Això és un senyal d'èxit, penso. Gràcies. Agafem preguntes. Agafarem un parell o tres de preguntes. Em veig una allà. Sí. A veure, sisplau, digueu a qui adreceu la pregunta, sí. Si valgo, o a tothom. Si aquest és el la cas. Meva pregunta va principalment pel professor Galí, però en general per tots els ponents, i li voldria demanar aviam si podria fer una mica la mateixa reflexió que ha fet, però en comptes d'agafar la independència com a objecte, agafar la no independència, és a dir, la permanència a Espanya. Jo crec que en aquest debat ens hem centrat molt en l'alternativa que suposa la independència, però poc en l'alternativa que suposa no tenir la independència. I jo entenc que també hi ha uns beneficis, però també uns costos associats al fet de quedar-nos en aquesta situació, en l'estatus quo. Molt bé. Hola, bona tarda.
Jo el que estic veient és que s'estan donant moltes voltes i molts càlculs en tot aquest tema i penso que... A qui adreça la pregunta? Al senyor Fuente. Sí. Penso que s'hi donen moltes voltes i molts càlculs i no cal marejar tant la perdiu. El raonament pot ser molt simple. Si ara, amb tot el que estem patint, més o menys anem vivint i anem tirant, imagini's que poguéssim administrar els nostres propis impostos. Només li diré una cosa, a Catalunya, amb el que està passant ara, que hi ha empreses que tenien línia de crèdit, línia de crèdit, no és que l'hagin demanat, i comandes per exportar i han tingut que tancar perquè se'ls ha retirat la línia de crèdit, imagini's si l'haguessin tingut que demanar. Bé, tot i això exportem el 52%. Gairebé en percentatge estem com a Alemanya, Alemanya exporta el 55%. Però li diré més, el País Basc exporta el 75%, que a dia d'avui és una de les formes de sortir de la crisi, la mica de turisme que tenim i exportació. Llavors la pregunta és, penso que no som tan diferents amb els bascos, no, biològicament, perquè si amb els micos ens diferenciem un 2%, amb els bascos no ens diferenciem pas tant. Per tant, els catalans, si tinguéssim les condicions dels bascos, penso que podríem anar molt, molt millor. Pensi també que si estéssim a dia d'avui, no li dic abans, a dia d'avui fora d'Europa, potser encara aniria millor, perquè podríem tenir moneda pròpia d'avaluar-la i ser competitius. Però això no passarà segurament, perquè Europa ens demanarà per favor que no marxem. Perquè imagina't que el govern d'aquí digués, bueno, ara, que és políticament lliure, anem a posar arancels. Què diria la BASF que té mitja Tarragona, la Solvay que té tot Martorell, la Siemens, la Alstom, la Bayer, amb els seus governs? Els seus governs dirien, escolti, sisplau, no sortim perquè això no ens surt a compte. Que a més seríem uns contribuents nets al pressupost d'Europa molt forts, molt forts. I inclús Espanya ens ho demanaria, perquè el 70% de les exportacions passen per Catalunya. Imagina't que hi hagués una mica d'arancel. I el tema del boicot, escolti, els espanyols compren productes catalans no perquè siguin catalans, sinó perquè els surt bé la relació preu-qualitat, perquè quan ha arribat unes gallades de la Xina han deixat de comprar les fàbriques de plàstic de Catalunya. Això és així. I penso que ara el que està fallant són els polítics. El mandat que els van donar els catalans, la majoria, l'11 de setembre. I dic la majoria perquè 1,5 milió estava a Barcelona, però les comarques llunyanes també es va manifestar la gent. Per tant, una majoria molt alta. Gràcies. Moltes gràcies. Vols contestar tu primera? Sí. Començarem a contestar aquestes preguntes i després farem un altre torn. Ángel... Yo no he hablado del boicot, de hecho creo que el boicot es básicamente irrelevante, o sea, podría ser una cosa, darse un episodio de enfado puntual que duraría unos meses y afectaría algunos productos muy identificables, pero yo creo que el boicot no es el problema, el problema son las fronteras, o sea, las fronteras tienen efectos sobre el comercio y eso lo sabemos perfectamente, no es una cuestión de hostilidad, es una cuestión, un hecho conocido. Tú me dices, hombre, no somos distintos, pero somos más listos, lo haríamos mejor. Mira, cada uno piensa lo que quiere, tú tienes derecho a pensar eso, yo me cuesta creer que seamos mucho más listos. Esta idea de que Europa nos pedirá por favor que no nos vayamos, yo creo que aquí hay una tendencia bastante, en algunos casos, primero a mirarnos mucho el ombligo y segundo a exagerar, a tener una idea muy exagerada de nuestra importancia. O sea, no creo que Europa pierda mucho el sueño si Cataluña sale para pedirnos que no nos vayamos. O sea, la cosa funciona al revés. Seríamos nosotros los que nos tendríamos que preocupar por salir de Europa y sería un desastre salir de la Unión Europea. No sería un beneficio. Tendríamos la posibilidad de emitir una moneda propia y de devaluarla. Es cierto, pero yo creo que ahora mismo las posibles ventajas de esa opción son muy inferiores a los costes de estar fuera del gran barco europeo, especialmente en una situación de crisis como la actual. De alguna forma ha salido el tema del cupo. ¿Estaríamos mucho mejor con el cupo? Pues sí, claro, estaríamos mucho mejor con el cupo. Pero el cupo es una cosa que habría que eliminar. O sea, el cupo básicamente es los vascos recaudan sus impuestos y se quedan con todo y no contribuyen a nada, ni siquiera la parte que pagan ni siquiera cubre realmente la parte que les toca de los servicios comunes del Estado español, o sea que no contribuyen a la redistribución, aparte de eso no pagan la parte que les tocaría del escote, de las cosas comunes,
y de hecho tienen una subvención neta del resto del país. O sea, es un caso muy curioso. Dos regiones ricas, el País Vasco y Navarra, están siendo subvencionadas por el resto del país, que es bastante más pobre. No me parece un sistema bueno. Yo creo que es un sistema que habría que, no sé si eliminar o por lo menos pulir, de forma que el cálculo del cupo fuese más justo. Pero esto es decir, bueno, como esto es un privilegio y tal, hombre, ¿estaríamos mejor si lo tuviéramos? Sí, pero no me parece que sea algo a imitar, sino más bien un problema del sistema que habría que ir eliminando poco a poco, ¿no? No sé si contestaba todo, pero bueno. Hi havia una pregunta adreçada al Jordi. Sí, molt concretament respecte a aquesta pregunta, una mica la idea, jo crec que no hem de fer una anàlisi separat respecte de la inversió, de què passa si ens quedem a l'estat espanyol. La filosofia d'aquest exercici són els fluxos de caixa en relació a l'estat quo, no? Els fluxos de caixa diferencials. Aleshores, no crec que amb totes les incerteses que hi ha, etcètera, crec que ja és suficient, no? Aleshores, òbviament, depèn, els fluxos aquests de caixa diferencials depèn de l'escenari que un preveu per l'evolució de l'economia espanyola, no? Si és un escenari absolutament catastròfic, òbviament, en els propers anys, òbviament, els avantatges de sortir doncs seran més alts, no? Si amb això es pot evitar aquesta catàstrofe, no? Que afegir una petita... Sí. Només breument, perquè hi ha un tema del que no he parlat abans i que em sembla important, no? Quan es parla dels boicots, no? Les possibles conseqüències de la sortida de la Unió Europea, etc. No? En primer lloc, és important sempre enfatitzar que des del punt de vista del que és essencial, que és la llibertat de circulació de mercaderies, serveis, persones, capitals, etc., el món no s'acaba a la Unió Europea. Hi ha molts països dintre d'Europa que no formen part de la Unió Europea que gaudeixen totalment d'aquestes llibertats. El segon punt és que la Unió Europea ha demostrat sempre el seu pragmatisme. Aquí potser perquè estem acostumats a rebre patacades contínuament, creiem que totes les institucions de tot el món tenen com a objectiu fer mal als altres, fer mal als pobles. I no és així. En el cas més clar, en un cas en què no estava en absolut previst pels tractats europeus, i que era un cas extraordinari, va ser el de la unificació alemanya. És un cas diferent al de Catalunya, però és un cas extraordinari, es va produir de forma rapidíssima, perquè òbviament la Unió Europea va veure que es podia fer amb relativa facilitat i hi havia un acord global. No? I això que parlem d'una economia, la d'Alemanya de l'Est, que havia viscut durant molts anys, 50 anys aproximadament, sota un règim d'economia planificada amb un esperit totalment diferent al de la Unió Europea. Jo crec que aquest pragmatisme també prevaldria en el cas català. I des del punt de vista del possible boicot específic de l'estat espanyol, crec que hem de tenir en ment sempre una eina de negociació fonamental que tenim, que és que aquest deute immens que ha assumit l'estat espanyol, que és el 100% del PIB, és un deute que l'ha assumit el Reino d'Espanya, no els catalans ni Catalunya. Per tant, en qualsevol escenari de boicot oficial i d'accions hostils en el sentit d'impedir l'entrada de Catalunya a la Unió Europea, si aquest escenari es donés, que jo crec que no es donaria per pragmatisme, aquest instrument el tenim al nostre abast. No tenim per què assumir cap, no tenim per què negociar de bona fe l'assumpció de cap part del deute d'un estat que ens vol boicotejar. Crec que això és raonable. Hombre, eso es bastante discutible, ¿no? O sea, la deuda es del conjunto del Estado. Si una parte se va, tendrá que llevarse su parte de la deuda y de los activos. Eso habría que negociarlo y puede haber un margen. Pero esta idea de que no es nuestra, pues del Estado español, bastante curiosa. El tema de Alemania... El tema de Alemania yo creo que es un ejemplo claro de cómo funciona la Unión, es una unión de estados. Alemania del Este pasa a ser miembro de la República Federal Alemana, que es el socio del club, e inmediatamente es socio del club porque está dentro de un socio. Si Cataluña sale del socio del club, que es el Reino de España, inmediatamente está fuera. Que después se pueden negociar muchas cosas, por supuesto, pero no es fácil, no es automático. Y puede ser complicado, y unos años fuera de un mercado pues puede suponer la pérdida
de moltes coses. No? Guillem, Juan Carlos, voleu afegir alguna cosa? Doncs fem el següent torn de preguntes. Allà en tenim una, si us plau. Bé? Seguim. La EFTA no estamos. No. Allà, sisplau. Habría que pedir la entrada. Bona tarda. Jo preguntava, en el suposat cas d'una independència de Catalunya, o que posem per cas que hi ha un referèndum l'any 2014 i diuen que sí i que volem ser independents, amb quins diners o com creem aquestes estructures d'estat estan dintre d'Espanya i, en el pitjor dels casos, que no ens podem integrar dintre de l'euro, com creem una moneda, amb quina veracitat creem aquesta moneda, com financem tota aquesta estructura estatal que hauria de funcionar i quin és el model d'estat, perquè clar, suposem que tot aniria perfecte amb una independència, però quin seria el model d'estat que seguiríem? Seria un estat més liberal, seria un estat més socialdemòcrata? Vull dir, crec que es fan suposicions molt a llarg termini sense pensar en com funcionarien els instruments d'estat un cop amb la independència. Està adreçada a algun... En general, molt bé. Hi havia una pregunta aquí al mig. Bueno. Hola. Sí, bona tarda. Aviam, és que m'he fet una mica d'embolic amb una cosa que ha dit el senyor De La Fuente. I potser és que ho tinc mal entès, jo tenia entès que amb els impostos que recapta Espanya en el territori de Catalunya, després torna amb serveis, o sigui, en espècies, els serveis comuns que pertoquen de quota, no sé, la monarquia, la part de l'exèrcit, la part de l'autopista, autovia Galícia, Andalusia, etc. No podríem posar aeroports, tot el que vulguem, però també ens retorna el que ens correspon a nosaltres, diguem, la part que ens correspon, més alta o més baixa. Però llavors ell això, aquesta part que ens correspon a nosaltres, la deduïda en un esforç de rebaixa notable del que el mateix estat espanyol va publicar com a dèficit fiscal. I això és el que no entenc, o sigui, si heu, perquè em penso que recapta bastant més que aquests 15.000 milions. I aquest més que recapta i que no ens torna amb efectius, sinó amb espècies, ja és la nostra col·laboració a Espanya, però no la col·laboració a la resta d'Espanya, sinó a tot Espanya, nosaltres inclosos. Jo ho tinc entès així, però em penso que ell ho ha explicat d'una altra manera i això m'agradaria que m'ho resolgués. Molt bé. Agafem una tercera pregunta, farem unes respostes i després una altra ronda. La primera pregunta és pel professor. No se sent. La primera pregunta és pel professor De La Fuente i és sobre el tema del pacte fiscal. No? Aquí a Catalunya es proposava un acord que era similar a un concert fiscal amb una quota de solidaritat. Molta gent entenia que això era una solució més eficient, no?, que el sistema aquest on l'Estat recapta una part, les comunitats reben una part, etc. I no entenem per què aquest tancament amb aquesta proposta. La segona pregunta és pel professor Conesa i és si ens creguéssim aquests estudis de que l'impacte sobre el comerç exterior de Catalunya al final podrien ser encara més negatius en el cas d'una independència i per tant hi hagués una reducció real del PIB, la pregunta és fins a on podria arribar l'espoli, el dèficit fiscal que Catalunya hauria d'aguantar perquè li interessi encara continuar a Espanya, no? Perquè, no? Fem la pregunta al revés d'alguna manera, és a dir, encara ens poden apretar més perquè si ens declarem independents la pèrdua, no?, a l'escenari alternatiu encara és pitjor, no? I la tercera pregunta és pel professor López Casas Noves i és aviam, han sortit les últimes dades, no?, de la pressió fiscal a Espanya respecte a l'OCDE i estem 8 punts per sota en mitjana, no? Aproximadament estem un 32% i a l'OCDE està en un 40%, que són exactament uns 80.000 milions d'euros que no recaptem a Espanya per motius diversos. No? D'aquests 80.000 milions, aproximadament un 20%, no?, li tocarien a Catalunya, segons el criteri aquest de que recaptem un 21% dels impostos. No seria aquesta una solució més ràpida que declarar la independència? O sigui, convergir amb Europa en pressió fiscal? Gràcies. Hi ha hagut preguntes per tothom. Aleshores, Carlos, vols començar o fem una ronda?
Sí, com vulguis. Jo per al·lusions, aviam, no ho sé, jo sóc economista, vull dir, no, cadascú té la seva percepció de fins a on pot aguantar què i com, i això és una percepció absolutament individual i sentimental, i per tant jo en això no tinc res a dir. Jo l'únic que puc dir és que d'intents d'avaluar les conseqüències econòmiques només hi ha un amb rigorositat, i és aquest, i les conclusions són aquestes. Jo no puc dir més. Vull dir, si em demana la meva opinió personal, li puc donar fora, però no crec que estigui invitat aquí per la meva opinió personal. Jo li explico el que he vist, i aquest és el resultat, i cadascú doncs aguanta més o menys, i això es dirimeix de forma col·lectiva. No ho sé. Jordi? Sí, no, respecte concretament la pregunta sobre l'euro, que és una mica el meu camp, és important distingir entre ser membre de la zona euro o d'una unió monetària, però pensem en la zona euro, i utilitzar l'euro com moneda oficial, no? Aleshores, en el cas europeu tenim exemples de diversos països que no són membres de la zona euro, entre altres coses perquè no són membres de la Unió Europea, i per ser membre de la zona euro, no, oficialment, diguem, has de ser membre de la zona europea, de la Unió Europea, però que utilitzen l'euro. Mònaco és un exemple. En aquest sentit, la mida no crec que sigui fonamental. Hi ha altres exemples d'Amèrica Llatina, de països que utilitzen el dòlar, que són grans, relativament grans, Equador, Panamà, El Salvador, etc. El que sí que és cert és que no hi hauria una representació de l'estat, del nou estat, que no forma part de la zona euro, en el Banc Central Europeu, és a dir, que es perdria un vot d'entre els 23 que hi ha ara, 24. Però és impensable, diguem, que en un escenari d'aquest tipus, si en el que Catalunya, per exemple, es trobés fora de la Unió Europea, no hi hagués una voluntat absoluta de cooperació en aquest terreny. Potser no n'hi hauria menys en altres, però en aquest, per garantir, per exemple, que a través, ja sigui directament o a través de les seves sucursals o filials a fora de Catalunya, els bancs que operen a Catalunya, ja siguin amb seu social o matriu a Catalunya o fora de Catalunya, tinguessin accés a la liquiditat del Banc Central Europeu. De fet, hi ha molts bancs fora, que no són ni tan sols europeus, que operen, l'únic que importa és que tinguin alguna sucursal o alguna filial a la zona euro per poder accedir a aquesta liquiditat, no? Aleshores, en aquest sentit, només seria, però això es podria fer directament, aquest, com passa amb el Mònaco, i tenen un acord monetari que permet als seus bancs, que són importants, accedir directament a la liquiditat del Banc Central Europeu i fer servir el sistema de pagaments europeu. Això beneficia a tothom. No permetre-ho només beneficia algú que vol castigar. No crec que aquest sigui l'objectiu de ningú. El tema del pacto fiscal. El pacto fiscal, efectivamente, era una especie de cupo con una cuota de solidaridad a negociar. ¿Qué problema hay con eso? Bueno, el cupo con o sin cuota de solidaridad es un sistema muy arcaico, y es un sistema que no existe en ningún país federal. En un país federal, en el, como le gusta decir a Guillem, aunque no entiendo lo que dice después, coexisten varias jurisdicciones, lo normal es que los ciudadanos paguen impuestos a las varias jurisdicciones. Esto crea una relación directa y una rendición de cuentas entre ciudadanos y el gobierno. O sea, tú votas y pagas impuestos, sabes lo que te cuesta el gobierno porque has pagado impuestos, entonces a la hora de votar calculas a ver si lo que te dan te merece la pena en relación a lo que te cuesta. Esta es la teoría, ¿no? Vamos, un poco la teoría económica de la accountability democrática. En un sistema como el cupo no funciona, porque resulta que solamente pagas impuestos a una jurisdicción, que es la jurisdicción local, bueno, regional, y no le pagas al gobierno central, a pesar de que el gobierno central sigue haciendo muchas cosas por ti, entonces no hay una relación directa entre los dos. Creo que este es el argumento más importante en contra del cupo, del sistema de concierto vasco, ¿no? La ruptura de ese nexo democrático entre pagar impuestos y votar,
Luego hay otro que es práctico, que es que la recolección de impuestos es una actividad en la que las economías de escala y de alcance son muy importantes. Entonces, si cogemos la Agencia Estatal de Administración Tributaria y la partimos en trocitos, pues es muy probable que el nivel de fraude y evasión fiscal aumente mucho, los costes sean más altos y se nos escape más dinero entre las manos. Alemania, que se suele citar como un paraíso en Cataluña, es un buen ejemplo de esto. En Alemania los Länder no tienen prácticamente ninguna autonomía fiscal, no pueden subir o bajar impuestos, pero sí tienen las agencias recaudatorias. Hay 17 o 15 agencias de recaudación, más la federal, que recauda básicamente los impuestos especiales y poco más. Y esas 15 agencias aplican una ley uniforme en todo el país, que es una ley federal, pero cada uno tiene su agencia. Y es un sistema que no funciona, es un sistema caro, un sistema en el que los Länder, las agencias de los Länder no se comunican bien entre sí, no porque no quieran, no es una cuestión de falta de cariño, es una cuestión de que son organizaciones diferentes, entonces los sistemas informáticos son distintos, se pierde información y es más difícil controlar pues, a grandes contribuyentes y a empresas que actúan en todo el territorio nacional. O sea que por los dos motivos el pacto fiscal no es una buena idea. Hombre, mejor que la independencia, pero no es una buena idea. Pero mejor que la independencia, menos malo que la independencia. Hay una pregunta sobre el déficit fiscal que no sé si he entendido muy bien, ¿no? Yo hablaba, hay dos formas de calcularlo. Hay lo que se llama flujo monetario que tú coges y dices, bueno, ¿cuánto pagamos en impuestos? Esto es lo que sale. Entonces, ¿cuánto vuelve? A la hora de contar lo que vuelve, cuentas únicamente lo que físicamente vuelve aquí. O sea que una embajada española en París, como no está en Cataluña, pues lo que cuesta eso no se tiene en cuenta, ¿no? Sin embargo, cuando se hace por el otro procedimiento, que es el flujo de beneficio, entonces a la hora de contar lo que vuelve, pues cuentas la parte que te toca de la embajada, por población, digamos, ¿no? Porque aunque no está aquí y físicamente el dinero no vuelve, pues esa embajada presta un servicio a todos los españoles y contamos la parte que nos toca, digamos. De ahí la diferencia entre las dos cifras de déficit. Cuando contamos la parte que nos toca de servicios comunes que no están físicamente localizados aquí, el déficit fiscal baja mucho. ¿Sigue siendo positivo? Por supuesto, porque somos una región rica dentro de España en términos relativos. Cualquiera de vosotros que tenga una renta por encima de la media tiene un déficit fiscal con la Generalitat y con el Estado español. Paga más de lo que vuelve en beneficios. Pues que es normal, porque si no pudiera haber déficits fiscales y cada uno tuviera que quedarse con todos los impuestos que paga, pues entonces no hay impuestos, cada uno se queda con su dinero y no hay redistribución, no hay servicios públicos, no hay sanidad pública, no hay colegios públicos. O sea que cualquier sistema en el que haya un sistema impositivo, ni siquiera progresivo, con proporcional ya vale, y en el que haya un nivel de protección social razonablemente uniforme en el país, en el momento en que tienes diferencias de renta entre regiones, vas a tener saldos fiscales positivos unos y negativos otros. Pasa aquí, pasa en Estados Unidos, pasa en Alemania, pasa en Canadá, pasa en todos los sitios. Entonces, la cuestión es, bueno, lo que pasa aquí es muy distinto de lo que pasa en otros sitios, no. Aquí hay problemas de datos, de encontrar datos comparables, pero por lo que he visto de los datos de muchos países, la situación catalana cualitativamente es muy similar a la de otras regiones ricas en otros países modernos o avanzados, digamos. No hay una cosa, esta idea de que lo que pasa aquí no pasa en ningún sitio no es verdad. Bé, sense que senti precedent en el foc creuat a l'Àngel, estic en completament desacord amb el que ha dit. En la presentació PowerPoint que havia fet amb els detalls de la balança fiscal, aquests arguments estan considerats, de manera que quasi el millor seria que els organitzadors pengessin aquests documents i que cadascú se'ls miri. Però sí que vull dir que quan es va fer l'estimació per la incidència beneficiària i càrrega fiscal i flux monetari que us va fer l'Institut d'Estudis Fiscals i jo era membre d'aquesta comissió, no és cert que en el flux monetari no consideràssim cap finançament pels béns indivisibles, com ha dit, de la justícia, dels afers exteriors, etc., perquè sí que es consideraven
d'acord amb el pes de la població de Catalunya. Però he dit que no es volia entrar en això. En canvi, de respecte i en cortesia també a la gent que ha fet preguntes, sobre la pressió fiscal. La pressió fiscal és un mal instrument per diagnòstic, és agregat. La pressió fiscal mostra comportaments molt aleatoris. Tu pots pujar els impostos i no augmentar la recaptació. I la pressió fiscal pot pujar, malgrat això, perquè el PIB baixi. El que es considera més adient per valorar quin és el grau en què la fiscalitat entorpeix o ajuda a la competitivitat d'un país és la bretxa fiscal, que és a nivell individual, de la quantitat que costa l'ocupació, el treball, quina és la part que s'emporta l'Estat i la Seguretat Social i quina és la part que s'emporta el treballador. Això sí que va directament al benestar, com a element de diagnòstic del benestar de les persones. I això és micro, no és macro. El macro, repeteix, no té la sensibilitat del comportament del PIB, està afectat pel frau fiscal, etc. En aquestes circumstàncies, fer créixer 8 punts del PIB en pressió fiscal, la meva opinió és clarament contrària, però la meva no val més a l'hora de votar que la que pugui tenir vostè. El tema que m'ha preocupat un poquet més, que és un argument reiterat amb l'anàlisi aquest de les estructures d'estat, és si val la pena construir una estructura d'estat sense saber quin és el model d'estat de benestar que hi haurà al darrere. Hi ha gent que ho ha dit públicament, jo no m'apunto la independència sense saber si l'estat de benestar que hi haurà al darrere serà liberal o molt redistributiu. Jo aquest argument el trobo un poc fluix, perquè des del punt de vista democràtic el que han de fer és, si la ciutadania així ho vol, fer possible que hi hagi una majoria que decideixi si vol un estat de benestar que amb els ingressos que reculli amb la nova situació fiscal es dediqui a millorar la despesa social o baixar impostos. I aquesta és una cosa que ha de ser possible, condició necessària que tinguis l'estructura d'estat, condició de suficiència, que els ciutadans ho apoyin. Ens queden muy breve. Molt. No, cuando hablabas lo del flujo monetario, es cierto que en la metodología del libro del Instituto de Estudios Fiscales se dice eso que tú dices, de que ciertos bienes indivisibles se imputarán por población incluso en el caso de flujo monetario, pero luego en la práctica no se hace, no se hace en la balanza fiscal que ha sacado la Generalitat y de hecho no lo hace tampoco el Instituto de Estudios Fiscales porque la partida de exteriores, de hecho el grueso se lo asignan al resto del mundo, con lo cual yo no sé muy bien. Pero se reparte con criterio poblacional. ¿Con el resto del mundo? Jo, sí, a veure, volia comentar una cosa. Alguns dels arguments que he utilitzat, ja estem acabant, de fet, són del resultat dels treballs del propi Àngel. Per exemple, la importància de les infraestructures pel desenvolupament econòmic. Ja està bé d'invertir en infraestructures per les quals no circula ningú, això no ajuda al desenvolupament regional, millor seria invertir en capital humà. Això és seu. Amb el tema de la capacitat de compra, aquesta és una reflexió, ell també subscriu, m'acosta, tot i que fa anys que alguns l'estem i els càlculs són seus, o la negativa al concert, que és una cosa que he sentit reiteradament de l'Àngel. El problema és que en totes aquestes parts propositives sembla que no li fan massa cas. L'únic que li fan cas és encarregar-se qualsevol reivindicació que surti de Catalunya al Consejo de Política Fiscal y Financiera 17 i al Régimen Común. Això sí que els fa és estar contentíssims de les teves aportacions. Però en realitat en la part propositiva, que tens molta raó, amb el que el concert s'hi ha de posar ordre i que ja està bé d'infraestructures per les que no circula ningú i que haurien de fer l'ajustament per capacitat adquisitiva, això, no, només aquests tres factors, mireu les xifres que he donat, que representaria el concert si l'abolíssim, el purchasing power si l'apliquéssim. Ho dic per no carregar massa les tintes a un recercador, que com ha dit molt bé el Jaume, té moltes aportacions en aquest terreny i que a part de les consideracions que ja ha fet en els 13 punts, recullen treballs seus. Fem una cosa, estem
pràcticament tocant al final d'aquest acte, aleshores jo els hi volia demanar als diferents ponents o als participants d'aquesta taula que en 30 segons ens diguin un missatge perquè ens n'anem a casa abans del Barça-Madrid amb una idea clara. Aleshores, 30 segons, digueu el missatge que vulgueu, que us assembli. És un debat d'arrel sentimental fonamentalment. Des del punt de vista de l'anàlisi econòmica tenim molt poca evidència per saber què és el que passaria i molts bons desitjos tots. No sabem, en realitat, la conseqüència, aspectes econòmics de la independència de Catalunya, realment no ho sabem. I com que no ho sabem, això genera un nivell d'incertesa espectacular. I això té costos. És la meva postura i me reincido. Jordi. Sí, per acabar una mica amb un toc d'humor, també. Avui un amic m'ha passat un enllaç a una pàgina web que és fantàstica, es diu Coses del BOE, la porta un diputat que es diu Pere Aragonès, i molt ràpidament, el que fa és llistar algunes de les despeses de la diplomàcia espanyola. El meu punt és, aquestes són despeses que haurien d'assignar com un servei que es dona als catalans o aquestes són despeses que un futur estat català podem pensar que tingui? Per l'any 2010, en selecciono unes, 460.000 euros en servei de neteja i manteniment dels jardins de l'ambaixada de París, 390.000 euros restauració del vestíbul i il·luminació dels patis interiors del Palau de l'Ambaixada d'Espanya al Vaticà. Espero que garanteixin el cel els que tinguin el passaport espanyol. 6.400.000 euros en demolició i construcció de la nova residència de l'Ambaixada d'Espanya a Rabat. El rector sap quants edificis podríem fer per noves aules a la universitat. 320.000 euros pel servei de taula, coberteria oficial de gala, mantells individuals per la representació espanyola a l'exterior. 115.000 euros en banderes espanyoles per les representacions diplomàtiques a l'exterior. És impensable que un futur estat català o qualsevol altre futur estat creat des de zero pogués tenir una estructura amb unes dimensions d'aquest tipus i tan ineficient com aquest tipus. Àngel, 30 segons. Hombre, a mí me parece muy demagógico lo que acabas de hacer, Jordi. Habría que, si cogemos las cuentas de la Generalitat, seguramente podemos sacar ejemplos muy parecidos. Yo la conclusión que sacaría de todo esto, mira, el día que tengo que votar, si hay que votar, cada uno que vote le salga las narices. Pero que no esté condicionado por esta idea de que vamos a ser muy ricos si nos separamos, porque eso, yo soy un poco más pesimista que Juan Carlos. Yo diría que no tenemos mucha evidencia, pero toda la evidencia que tenemos sugiere que seguramente los costes son algo más altos que los beneficios. La gente que está dispuesta a pagar esos costes me parece muy bien, pero que no voten pensando que vamos a ser ricos y aquí vamos a ser muy felices. En algún momento, durante la campaña electoral, parecía que CIU nos iba a mandar a todos un cheque por 2.000 euros al día siguiente de la independencia. Yo os aseguro que ese cheque no va a llegar jamás. O sea que votad lo que os dé la gana, pero no por este argumento. Sí, no, jo contràriament en el Jordi, d'aquestes coses no m'agrada fer-ne broma. La situació és molt seriosa, però crec que hi ha prou arguments per dir que la responsabilitat en aquests moments està a l'altre teulat i que l'experiència demostra que Catalunya té prou arguments per afavorir una situació distinta a la que ha sofert durant tot aquest període. Finalment, voldria simplement, ha estat un debat obert, tothom ha pogut dir la seva, jo els hi agraeixo moltíssim a tots quatre perquè haver vingut, per haver parlat clarament. Jo hi he après molt, espero que vostès també, jo els hi demano que els hi donin un fort aplaudiment a tots els participants.